Viva Catalunya Espanyola, història de l'extrema dreta en la Barcelona republicana 1931-1936. És l'últim llibre de l'historiador santcoatenc José Fernando Mota, on explica l'esdevenir dels grups d'ultradreta durant la Barcelona republicana. I per parlar sobre aquest període, com van esdevenir aquests grups d'ultradreta, què va passar amb ells i com va succeir tot, lògicament, avui ens acompanya el protagonista, el que millor sap què va passar. Benvingut. Moltes gràcies. Què va passar amb aquests grups d'ultradreta espanyola quan es proclama la Segona República a Barcelona? Bueno, aquesta gent venia de demanar tant a l'Estat com a Catalunya, com a nivell local, perquè hi havia la Unió Patriòtica. Durant la dictadura de Primo de Rivera, el partit únic era la Unió Patriòtica, que era un partit bàsicament d'extrema dreta espanyolista. I després de la desaparició de la figura del dictador, va haver-hi dos governs i van començar a reorganitzar-se. Però de cara, quan va arribar les eleccions del 14 d'abril del 31, van presentar alguns grups d'aquests candidats a Barcelona, però amb resultats desastrosos, i el que es van trobar és que tres dels seus pilars bàsics, com era la monarquia, desapareixia d'un dia per l'altre, es proclamava la república, la defensa a ultrança de l'Església Catòlica començava a perdre poder, perquè veien que venien unes lleis laïcistes, que impulsava la Segona República, i el seu centralisme d'Espanya unida, Espanya única, doncs començava també a desmuntar-se amb l'autonomia de Catalunya. Llavors, aquests grups, al començament, doncs, l'impacte de la Segona República és molt fort, i de fet no començaran a treure el cap a Barcelona fins a l'any 32. És a dir, estaran uns anys, perquè a més també es van tancar els centres monàrquics, fins i tot el 14 d'abril es van cremar gent en manifestació, va cremar algunes seus de la Unió Monàrquica, de la Penya Ibèrica. La Penya Ibèrica era una penya que havia començat com una penya de l'Espanyol, però que va devenir en un grup d'extrema dreta del que sortiran, per exemple, el líder de les JONS. Aquests grups havien estat al voltant de la Unió Patriòtica i ara han de resituar-se en un nou panorama com és la República, que ja dic, venen d'un moment en què manaven en tot arreu a un moment de marginació política de la que no sortiran durant la Segona República. Sempre seran grups marginals, sobretot a Barcelona. Si parlem de la Catalunya interior, doncs el carlisme sí que tenia més força, però a Barcelona sempre seran grups marginals. Deies, fins al 32 no van treure el cap. Com el treuen? Pues el treuen precisament els carlins, perquè malgrat tot l'extrema dreta és un món plural en el que hi ha des de grups reaccionaris com els carlins o els monarquis alfonsins, fins a després, a partir del 33, grups feixistes com les JONS, i després Falange Espanyola i Falange Espanyola de les JONS, i entremig molts grups reaccionaris i petits, el Partit Nacionalista Espanyol, la Juventud d'Acció Espanyola, petits grups. Malgrat tot, el grup més nombrós sempre seran els carlins, que són els que tenen més tradició a Catalunya, i seran ells els que primer facin el dia de la Immaculada, de l'any 32, es reuneixen a l'església de Sant Agustí a Barcelona per celebrar la patrona. Era la patrona d'infanteria i la patrona de les joventuts dels carlins, de les joventuts tradicionalistes. I llavors, després de fer la missa, una missa en la que treuen una bandera a Rojigualda, recordem que llavors la bandera republicana és diferent, llavors la bandera Rojigualda, diguem-ne que estava prohibida, i agafa una bandera d'aquestes i se'n van per les Rambles fins al seu local. El seu local estava al carrer Portaferrissa, tenien allà el local, el Círculo Tradicionalista de Barcelona, i se van en manifestació per les Rambles, onejant la bandera, i amb pancartes, i visca el rei i tal. Clar, ràpidament, gent que està per allà, de republicans, llavors acaba allò en una batussa, ha d'intervenir la policia, s'apropen, al final arriben fins al seu local, a sota el seu local es reuneixen republicans cridant-los, ells surten al balcó cantant la marxa real, que és l'himne monàrquic, finalment ha d'intervenir la policia per dissoldre tot aquest, i a partir d'aquest moment, doncs, per primera vegada l'extrema dreta torna, diguem-ne, als carrers i torna a tenir una presència, no? Seria l'acte, diguem-ne, de retorn. Però ja dic que són grups molt diferents i aviat tindran les seves diferències. Primer intentaran mobilitzar a la seva gent amb el tema de la religió. L'any 31 es comença a discutir-se la nova Constitució Republicana amb unes lleis que separen l'Església i l'Estat, que fan unes lleis laiques.
Llavors intenta mobilitzar la gent amb el tema catòlic, que precisament aquesta manifestació, el dia de la Puríssima, respon a aquesta situació. Després, quan comencin a discutir-se l'Estatut, intentaran mobilitzar-los sobre el tema de l'espanyolisme, contra... però no trobaran, no trobaran forat polític mai. I violències? Van produir actes violents? Aquests, la majoria d'aquests grups, sobretot els feixistes, per naturalesa són violents. Ells consideren la violència com una arma política. Els de més d'extrema dreta, apel·lant a la llei natural i al que recollia Sant Agustí, doncs consideren que es pot un sublevar contra un govern il·legal, i es considera el govern república il·legal, llavors també justifiquen la violència. Però, curiosament, no és Barcelona el lloc on més violència d'aquest tipus hi haurà. Hi haurà molt més, de fet, morts i en pocs, hi haurà molt més violència de tema per grups d'extrema dreta a Madrid, a Bilbao, a Sevilla. És a dir, Barcelona sí que hi ha baralles a les Rambles, baralles al carrer, sobretot quan aquests grups surten a vendre premsa, sempre surten en un to provocador, venen les revistes i acaben normalment amb els que més baralles són amb els independentistes i algun grup comunista. No hi ha baralles i trets, però normalment els trets són a l'aire per espantar els altres. Diguem-ne que curiosament a Barcelona no és el lloc on més violència hi ha aquests grups. En el llibre et centres en Barcelona. A Sant Cugat hi ha constància que també hi haguessin aquests grups d'extrema dreta quan es va proclamar la República? A Sant Cugat hi ha hagut la Unió Patriòtica, com a tot arreu. A Sant Cugat l'extrema dreta estava vinculada amb Alfonso Sala. Alfonso Sala era un líder de l'extrema dreta de Terrassa i després de Catalunya, un líder important, i havia creat una mena de caciquisme al voltant seu, perquè recordem que abans es votava per circunscripcions de Terrassa, sabeu? Que es deia el salisme. I a Sant Cugat els que porta la Unió Patriòtica i l'Ajuntament durant el primer Rivera serien aquests salistes. Però aquesta gent són pocs, són partit de quadres. Llavors a Sant Cugat aquesta gent acabarà, que són monarquis alfonsins, acabaran en el partit que es diu Dreta de Catalunya, que era el partit que agrupava els monarquis alfonsins. Dins dels monàrquics hi ha els carlins, que és una rama que defensen una rama Borbó, i els alfonsins, que defensaven el rei que havia tingut que marxar, Alfons XIII, defensaven l'altra rama de... ideològicament hi ha diferències, però diguem-ne que són dos grups monàrquics. Llavors aquests donen recolzament a Dreta Catalunya, però Dreta Catalunya, que es presenta en solitari a les eleccions, una vegada, per exemple, i aquí va treure 17 vots a Sant Cugat. I després hi ha dos carlins, perquè els carlins hi havia molt que era la família, o sigui, doncs són famílies de tota la vida carlines, i a Sant Cugat hi havia dues famílies carlines, una és el... però que era això, eren militants a títol individual, no va haver-hi cap casal ni cap, com hi havia en altres pobles, de carlins. No tenia una i falange, que jo tenia constància. Hi ha un falangista nascut a Sant Cugat, però que feia la militància a Barcelona, però no hi ha constància de que hi hagi falangistes. Això ve de tot després. Per això, després de la guerra, quan el Partit Únic Falange Espanyol, tradicionalista de les Jons, han de muntar el Partit Nou, doncs la gent que entra en aquest Partit Nou franquista no ve d'aquest món, sinó que ve d'altres mons, no? Com, doncs, des del nacionalisme conservador català fins del que vol trepar, no? Hi ha diferents tipus. En el llibre parles de dues derrotes d'aquesta ultradreta. Comencem amb la primera, que és el 14 d'abril de 1931, es proclama la República i, per tant, és una derrota a les urnes. Sí, és el que hem comentat. Ells, després de la desaparició de l'eclosió de la Unió Patriòtica, la Unió Patriòtica desapareix l'any 30, quan el dictador marxa, quan el dictador Primo de Rivera marxa, i hi ha el govern Berenguer i el govern Aznar, el que es comenta com la dicta blanda. En aquell moment, l'explosionari de la Unió Patriòtica surten un munt de grups, des de la Unió Monàrquica Nacional, que seria el grup d'Alfonso Sala, que és el grup que reuneix, diguem-ne, els barons, els condes, a la èlit de Unió Patriòtica, els que havien manat a la Unió Patriòtica, però després hi ha un munt de grupuscles. Un d'aquests, la Penya Ibèrica, perquè el futbol havia començat a tenir força als anys 20 com a esport popular i també ràpidament com un simbolisme. El Barça va agafar el simbolisme de ser l'equip de futbol dels catalanistes, i l'Espanyol era el refugi del sector espanyolista. No tot el públic d'un ni un altre eren d'aquestes milícies, però durant la dictadura de Primo de Rivera, com els partits polítics estaven prohibits, menys la Unió Patriòtica, doncs el futbol va ser com el lloc on podien... on es podia cridar Viva Espanya, a l'altre mig de Catalunya. Bueno, de fet, al Barça li van tancar el Camp Nou. Llavors, aquest grup havia evolucionat políticament. Bueno, ja eren gent d'extrema dreta quan van fer el grup de la Penya Deportiva Ibèrica, però això és Penya Ibèrica. I aquesta gent, amb altres grups,
com els mellistes, que és una decisió, seria molt llarg, una decisió dels carlins, més integrista, van fer una cosa que es deia el Comitè d'Acció Espanyola, que era també un intent de reagrupar els espanyolistes, i tots aquests, quan va arribar a les eleccions, doncs, es van veure descol·locats. A Barcelona es votava per districtes i van col·locar pues, a Gràcia un candidat, va haver-hi com un consens entre ells, però ja dic, els resultats van ser penosos. Llavors, és la primera derrota, perquè d'aquí, ja dic, fins a l'any 32 no aixecaran cap. L'altra derrota del que parles és el 19 de juliol del 36, per tant, el dia després d'aquest cop d'estat que va fer Franco, i parles de la seva derrota als carrers. Per què? El 19 de juliol és quan surten les tropes a Barcelona. És a dir, la sublevació havia començat el 17 de juliol a Canàries, el 18 al Marroc. A Barcelona el cop estava pensat pel 19 de juliol. El 19 de juliol surten efectivament les tropes de les diferents casernes, i amb les tropes anaven civils. Al llibre també explico tota la trama per als militars, sobretot aquí a Barcelona, la Unió Militar Espanyola, que era un grup clandestí, que era el que estava portava preparant un cop d'estat des de l'any 32, porten parlant, però que després del triomf del Front Popular a les eleccions, doncs, han accelerat els tràmits. I ells han anat posant-se en contacte amb els diferents grups d'extrema dreta perquè aportin militants, perquè a més dels militars surtin ells al carrer. De fet, hi ha intenses, que no és només a Barcelona, sinó a tota Espanya, hi ha converses doncs, amb els carlins, que són els que més gent poden aportar. A més, els carlins tenien una milícia paramilitar, que era el Requeté, que la tenien, era la que millor estructurada i millor preparada estava. I de fet, en la sublevació en Navarra participaran amb les tropes de Mola i seran unes tropes importants. Aquí a Barcelona hi havia un Requeté, no tan crescut com a Navarra o al País Basc. Falange tenia els seus esquadres. Després hi havia grupúsculs que jo dic que és l'espanyolisme bronco, que eren grupuscles que pagaven els monàrquics, perquè els monàrquics alfonsins aquests no tenien gaire gent, eren partits de quadres, però tenien diners. I llavors pagaven grups doncs, antics militants del Sindicat Libre, pistoleros del Sindicat Libre, i creaven grups que la seva única tasca era provocar en el carrer, amb la idea de que provocant incidents al carrer les tropes tindrien la justificació per sortir. Llavors hi ha l'Agrupació de Joventudes Antimarxistes, Cruces de Sangre, són noms així molt rimbombants, però de fet eren grups de mercenaris, la majoria, que es dedicaven a això. Doncs tots aquests grups els van connectant als militars, hi ha tota una trama en la que participa mossèn Guiu, que era un capellà antimaçònic. Bueno, us explico en el llibre tota la trama de com van connectar amb aquests grups. Ells parlen de que sortiran 3.000 civils amb els militars, a l'hora de veritat no van sortir més de 300, 400. Els falangistes surten bàsicament amb les tropes de Pedralbes, els carlins es queden a la caserna de Sant Andreu. La derrota el 19 de juliol, quan surten les tropes, pensaven que seria un passeig com el 6 d'octubre del 34, però es troben que des de la Generalitat, Escofet, havia preparat tota una defensa, els estava seguint, sabia el que anava a passar. A més, surta molt més gent al carrer a lluitar contra ells. Total, que és una derrota absoluta dels militars i de tots aquests civils que els acompanyaven. A partir d'aquí, són detinguts tant els militars com a molts civils que els agafen amb el fusell, i llavors s'iniciarà una repressió sobre l'extrema dreta. Els que han agafat amb fusells o els acusen de participar en la sortida doncs seran jutjats com els militars a Montjuïc i afusellats a Montjuïc, i altres, en el moment de la violència de la rereguarda, haguessin participat o no, doncs els militants de l'extrema dreta seran perseguits. Llavors doncs hi haurà bastants morts, gent que fuig. Bueno, això ja seria passar el temps de la guerra, que jo ho deixo. Jo deixo en el 36, Sí, el meu estudi arriba fins a la repressió aquesta dels primers mesos del 36, perquè després hi ha un llibre de Joan Maria Tomàs, que és qui em fa la presentació del llibre, que la seva tesi és precisament com es forma la Falange Espanyola Tradicionalista de Catalunya a Salamanca, perquè clar, tots aquests passen a la zona nacional. Això va ser el 37, ja? Sí. Llavors es pot seguir la història de tota aquesta extrema dreta amb el seu llibre. Llavors jo el que quedava és aquest període, no s'havia estudiat a fons i per això em vaig decidir per treballar aquest període. Clar, per exemple, el 18, ho dèiem, el 18 de juliol del 36 es produeix aquest cop d'estat per part de Franco. Ens has explicat una mica com aquests grups d'ultradreta s'organitzen per sortir als carrers, que finalment no són tants com s'esperava, però la resta de barcelonins com van viure aquest cop d'estat? Amb preocupació? Van pensar que quedarien poca cosa? No sé si us s'ha pogut averiguar això. Bueno, el tema del 19, el cop d'estat del 19 de juliol, hi ha les forces obreres, militants de la CNT, del POUM, de lo que després seria el PSUC, gent d'Esquerra Republicana, que surt a combatre al carrer el cop d'estat. A diferència de l'octubre del 34, que van ser pocs,
aquí els militars, a part de trobar a les forces de seguretat de la Generalitat preparades, doncs troben també una resistència de la part obrera, no? Llavors, i que els preocupa en un primer moment. Sí, aquesta gent estava allà perquè el cop es veia venir. Llavors, per exemple, moltes d'aquestes organitzacions estaven atentes a veure què passava per sortir al carrer. I llavors, a partir d'aquí, doncs, per exemple, els militars de la CNT assalten Sant Andreu, la caserna de Sant Andreu, perquè els militars han sortit i se'n faran fusells, i llavors, diguem-ne que s'armen en el poder. Des de la part de la burgesia, com es veu, clar, la majoria de la burgesia catalana, diguem-ne, que no donava recolzament a aquest espanyolisme, per això sempre seran marginals, perquè aquí la burgesia donava recolzament, doncs, a la Lliga, a partits conservadors catalanistes. Aquesta gent, com ho veu? Doncs la majoria ho veu des de casa, amagat, bueno, doncs tu sents tres pel carrer, doncs t'amagaves a casa i esperaves a veure què passava. Després va haver-hi, bueno, doncs això, amb la repressió de la rereguarda, tal, doncs ja la cosa va canviar. Molts d'aquests falangistes que havien sortit, els que van sobreviure, clar, l'any 39 van veure com els jocs de la falange espanyola tradicionalista eren ocupats per gent que havia estat de la Lliga, o gent, i llavors, clar, ens sentien dolguts i mira, nosaltres que vam estar al carrer lluitant, no tenim res, perquè molts d'aquesta gent, que després hi ha camises viejas, que és dir, la gent que militava falange abans de la guerra, o els carlins, doncs no van, després de la guerra, els que van sobreviure, però ja dic que a Barcelona jo he calculat que la falange hauria de tenir 300 militants, i com a uns 100 moren o en la repressió o en el front. Llavors són pocs els que queden, i els jocs que trobaran per ells doncs, seran el sindicat vertical, coses menors. I en canvi veuen com a gent d'aquesta de la burgesia, que no havia lluitat com ells, diguem-ne, doncs com assolir jocs dins del partit únic més importants. No? El tema de l'ultradreta sembla que està, bueno, no, s'està revivint a tot el món, aquí a Europa se'n parla moltíssim, aquí a Espanya tenim un partit com és Vox, que a més està en el Congrés dels Diputats, i els diferents politòlegs analitzen les seves estratègies i diuen que es basen sobretot en manipulacions i fins i tot en mentides. Ho hem vist també a vegades en el Congrés dels Diputats. Aquesta ultradreta de la Segona República utilitzava estratègies similars a la que utilitza actualment l'ultradreta? Bueno, és molt diferent. El panorama, diguem-ne, que sense Twitter, Instagram, Facebook, la situació no té res a veure. Clar, ells, per portar les seves idees, no hi havia la televisió, o sigui, imaginem-nos, la ràdio. Llavors, ells el que sortien és amb la seva premsa al carrer, perquè és el que volien era fer soroll al carrer perquè sapiguessin que existien. En el cas, per exemple, dels falangistes, és que si no, ni sortia. Tu llegeixes la premsa generalista de Barcelona, La Vanguardia, i allà no, el Diluvio, allà jo que he estat buscant informació, poques vegades surten, no sé què sigui, una baralla, no sé què, un incident... Sí, la premsa no els hi donava... La premsa els hi donava massa, de vegades, perquè és allò, la premsa tendeix a, pues, si hi ha un conflicte o hi ha una baralla, pues, a magnificar això, perquè això a la gent li agrada, té el morbo aquest, no? Llavors, la premsa, tret dels carlins, que tenien el Correo Català, que era un diari que sortia cada dia, i que era de Comunió Tradicionalista, del Partit dels Carlins, però els carlins és diferent, estan millor organitzats i són més gent. La resta intenten treure diferents diaris i revistes que no passen la majoria dels 3-4 números. Llavors, la situació és molt diferent sobre les estratègies comunicatives, i més a Barcelona, on eren un grup encara més marginal que el que podia ser la falange a Madrid o els carlins a Pamplona o a Bilbao. La història es repeteix, diuen. La història pot explicar coses que passen en l'actualitat, però mai es repeteix igual, perquè la situació és molt diferent. És el que dic, per exemple, la situació dels anys 30 amb la situació dels anys 20 del segle XXI no té res a veure amb moltes coses. Ara, en els discursos, doncs sí que hi ha, evidentment, una tradició, i més en l'extrema dreta, que sempre apela al passat, no? Llavors sempre recupera pensadors del passat, no? Llavors, si aneu llegint el llibre i veieu alguna de les coses que es diuen, doncs algunes coses us sonen a coses d'actualitat, no? El títol, no? Per exemple, Viva Catalunya Espanyola. Viva Catalunya Espanyola és el que cridaven, per exemple, el doctor Albiñana, que és el líder del Partit Nacionalista Espanyol, és el que crida en el Congrés dels Diputats. Viva Catalunya Espanyola és com signava alguns dels manifestos Falange Espanyola. Viva Catalunya Espanyola és el primer que escriuen a l'ABC quan entren les tropes franquistes a Lleida, que és el primer territori català on entren les tropes franquistes. I Viva Catalunya Espanyola és un crit que s'ha sentit durant la transició i que encara se sent. És un crit que identifica l'extrema dreta, per això el vaig triar com a títol, perquè si hi ha una cosa en la que tots estan d'acord, tots aquests grups, i en la que identifica tot, és en l'espanyolisme.
són grups bàsicament nacionalistes espanyols. Tot nacionalisme necessita un revers. Pues en el cas del nacionalisme espanyol a Barcelona, el seu revés és l'anticatalanisme. Tots són també grups anticatalanistes, amb graus diversos sobre el tema català, però tots també són... Però el que a ells els unifica, i jo crec que unifica també a l'extrema dreta actual, és el nacionalisme exacerbat, i el nacionalisme exacerbat en aquest cas espanyol. Ah, si voleu aprofundir en el llibre, fer-li més preguntes, teniu una cita el proper dia 5 de març a les 7 de la tarda en el Museu d'aquí Sant Cugat, on presentaràs el llibre. Sí, aquesta serà la primera presentació mundial, perquè després ja vindrà presentació a Barcelona, però la primera la farem aquí a Sant Cugat amb el professor Javier Tebar i bueno, serà ja al Museu el dia 5 de març a les 19 hores. Doncs fins aquí l'entrevista d'avui. Moltes gràcies, José Fernando Mota, historiador santcugatenc, que sempre ens aprofundeixes en la història, en tots els teus relats, també en programes que hem fet també en aquesta casa amb tu. Sempre ens aportes moltíssimes coses interessants sobre la història de Sant Cugat, en aquest cas també la història de Barcelona i com va esdevenir d'aquests grups d'extrema dreta quan es va proclamar la Segona República. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.